Bé, per mi l'art, l'activitat artística és una forma d'entendre el món, no? Una de les tantes disciplines que ha inventat l'home per entendre el món en el que viu, per interpretar-lo, per representar-lo i per aprofundir sobre ell. En el meu cas, la meva recerca està, orientada sobre la condició humana amb el seu espectre més ampli. M'interessen aquelles pulsions que tenen a veure amb la vida i, per tant, la sexualitat, i també aquelles que tenen a veure amb la mort. I, per tant, el que podria ser, la violència, els canvis, les transformacions de les coses, etc. Des del principi això s'ha pogut veure al meu treball, en els anys 80 amb els diferents col·lectius dels que vaig formar part. Vaig ser fundador de la Fura dels Baus i també de Los Rinos, dos col·lectius que van conviure amb la meva trajectòria durant els anys 80. Des dels anys 90 treballo sol, he practicat molts gèneres i formes diferents, sempre a cavall de dos grans mons, el món de les arts visuals i el món també del teatre, i la meva trajectòria d'alguna manera està referida a una sèrie de treballs que tenen a veure amb aquests dos mons. Per dir-ho d'alguna manera, jo formo part, des del punt de vista de la modernitat, de dues tradicions, una que seria la tradició teatral, lligada sobretot a la figura d'Antolín Artaud i de tot el que se'n va desprendre, el Living Theatre, Odin Theatre, Bread and Puppets, comedians, la mateixa Fura, i per un altre costat la meva formació en l'àmbit de la Universitat de Belles Arts, que té a veure amb la figura de l'artista, un artista que ja des dels anys 60 nega les disciplines teatrals i incorpora nous llenguatges, que van des de la utilització d'elements populars, en el cas del pop art, des de la interpretació dels rituals, com serien els accionistes vienesos, o la utilització de màquines i altres recursos no habituals, com és el cas dels nous realistes francesos. Metamembrana és el tercer episodi de les membranes. Vaig començar amb les membranes el 2006. Primer vaig fer una lliçó mecatrònica que porta per títol Protomembrana. La segona va ser una performance ja de format més gran que es va fer el 2007 i que porta per títol Hipermembrana. I en el tercer episodi tenia moltes ganes de traslladar tots aquests elements interactius, tot aquest sistema de participació interactiva que s'utilitza en les meves performances, passar-les, i que estem actuant els actuants en l'escenari, traspassar-los als espectadors. I per això vaig concebir-ho ja des del principi com una instal·lació. En aquest sentit, les interfícies que estem veient i podem utilitzar a Metamembrana tenen el seu origen, en molts casos, en treballs precedents d'aquests dos episodis. Metamembrana té, però, alguns elements molt destacables i que neixen tots ells de la situació amb la qual ha estat produït. Metamembrana s'ha produït amb l'Anella Cultural. L'Anella Cultural és una institució que ara mateix aplega a 5 ajuntaments, a 5 municipis: Granollers, Olot, Lleida, Reus i Barcelona a través del CCCB. L'Anella Cultural està sota el paraigües de Transversal i la Fundació IDOSCAT i del propi CCCB. Aleshores, des de fa un any intercanvien continguts a través d'un hardware que tenen, i aquesta és la primera vegada que es converteixen, en una mena de societat que genera continguts, és a dir, m'han ofert a mi la possibilitat d'utilitzar la seva tecnologia i d'intentar crear interaccions entre aquestes 5 ciutats. En aquest sentit, el que he fet és nodrir-me de propostes i de treballs de persones, associacions, entitats de cada una d'aquestes ciutats, i he fet 5 pel·lícules interactives que construeixen a manera de microrelats un gran relat que és Metamembrana. Això hi he afegit estratègies de la utilització en temps real de la instal·lació, una de les quals, el guinyol,
permet que la cara dels espectadors quedi inserida dins de la pantalla i l'espectador, per tant, sigui personatge d'aquella història, i l'altre, l'instrument, que a través d'una interfície de caràcter antropomòrfic, l'espectador no només deforma i transforma les figures que apareixen en pantalla, sinó que ho fa de manera col·lectiva, en el cas que altres persones amb aquest mateix instrument ho facin en altres espais, i per tant es converteix en una mena de, gràcies a la xarxa, en un instrument col·lectiu. L'Anella Cultural em va proposar des del principi, i això ha sigut una tasca difícil, dura, que aquesta instal·lació que ara mateix estem presentant aquí a Granollers succeís simultàniament a les altres 4 seus, de manera que hi ha 5 rèpliques exactes de metamembrana que es poden veure, com ja he dit, a Lleida, a la Sala Sant Joan, a Cal Masó, en el cas de Reus, a l'Espai 01 d'Olot, al mateix CCCB, Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, i a la Fàbrica de les Arts Racó Verd de Granollers.